Bé, el que volíem fer-los amatents és que hem presentat a la Comissió d'Afers Institucionals, i aquesta és només la primera de les actuacions parlamentàries que farem sobre aquesta matèria, hem presentat a la Comissió d'Afers Institucionals una proposta de resolució en el sentit següent. Després de l'exposició de motius sobre l'espoli fiscal, sobre la manca d'inversió pública a Catalunya per part del govern espanyol i de l'estat espanyol, la proposta de resolució diu el següent. El Parlament insta al govern de la Generalitat a, primer, no ingressar des del dia 1 de gener de l'any 2012 a la Hisenda i la Seguretat Social de l'Estat espanyol els diners corresponents al pagament d'impostos, retencions, taxes i cotitzacions socials corresponents al govern de la Generalitat i a tots els organismes i empreses que en depenen. Dos, que es faci càrrec des de l'1 de gener del 2012 dels diners corresponents al pagament d'impostos, retencions, taxes i cotitzacions socials per part de la resta d'administracions públiques de Catalunya, ajuntaments, consells comarcals, Consell General d'Aran i diputacions, així com també dels corresponents als ciutadans i les empreses de Catalunya. Tres, ingressar els susdits diners a l'Agència Tributària de Catalunya amb l'objectiu de destinar-los íntegrament a incrementar els pressupostos dels departaments de Salut, Ensenyament i Ocupació. I quatre, que es faci càrrec des de l'1 de gener del 2012 de la defensa jurídica i econòmica de les administracions, ciutadans i empreses front a les actuacions que realitza l'Estat espanyol. Entre ells, a Andreu Bartolomé i Maria Casademunt, que han decidit que des de l'1 de gener del 2012 faran insubmissió fiscal a Espanya i no pagaran cap més tribut a l'Estat espanyol. I al Parlament de Catalunya se li insta a que acordi el següent. No ingressar des de l'1 de gener del 2012 a l'Agència Tributària del Ministeri d'Economia i Hisenda ni a la Seguretat Social de l'Estat espanyol els diners corresponents al pagament de les retencions de l'impost sobre la renda de les persones físiques, ni les cotitzacions socials corresponents als diputats i les diputades del Parlament de Catalunya, així com el personal a càrrec del Parlament. Dos, ingressar els susdits diners a l'Agència Tributària de Catalunya amb l'objectiu de destinar-los íntegrament als pressupostos dels departaments de Salut, Ensenyament i Ocupació. I tres, expressar el seu reconeixement i llaor als dos ciutadans de Siurana, Andreu Bartolomé i Maria Casademunt, que han decidit que des de l'1 de gener del 2012 faran insubmissió fiscal i no pagaran cap més tribut a l'Estat espanyol. Entenem que davant de les iniciatives que de manera individual s'estan produint arreu de Catalunya, de tancament de caixes, l'obligació de la Generalitat, de les administracions públiques i específicament del Parlament de Catalunya és posar-se al capdavant d'aquesta reivindicació, tancar les caixes, que no vagin els impostos cap a Espanya ni les cotitzacions socials i posar-se i protegir els ciutadans i les empreses que prenguin aquestes iniciatives. Que per tant no sigui una iniciativa exclusivament individual, que tingui que respondre només amb la força individual de persones i empreses, sinó que els polítics siguin els que es posin al davant i per tant en una situació en la qual l'única solució que se li dona als catalans, tant les persones com les empreses, són retallades, tancades i tota mena de privació de drets públics, el que es faci ja al davant dels anuncis del Partit Popular pregovern, de dir que de cap manera està disposat de cap forma a que Catalunya retingui i mantingui els diners que paguen els ciutadans i les empreses de Catalunya, comença a ser ja necessari, comencen ja els ciutadans, i des d'aquí fem el seu nostre reconeixement explícit, a fer el tancament de caixes que ja fa un segle es va fer arreu de Catalunya en una situació semblant, a efectes de que Espanya deixi de robar-nos. Això ho hem presentat a la Comissió d'Afers Institucionals avui i insisteixo que aquesta és la primera de les iniciatives que farem en l'àmbit parlamentari. Altres estan previstes també en l'àmbit parlamentari, els anirem informant oportunament, i en l'àmbit no parlamentari, en l'àmbit públic, en l'àmbit ciutadà, en l'àmbit social, a efectes de que la reivindicació del concert econòmic, és a dir, la reivindicació de que Espanya no es robin, en vista de ja els anuncis fets pel Partit Popular i pel govern, o el pregovern del Partit Popular, en el sentit de que no pensa atendre aquestes reivindicacions, no pensa tractar absolutament res, i per altra banda que pensa intervenir els comptes de la Generalitat, que la resposta sigui la de ni un cèntim a Espanya. Amb això ja, si vostès, comencem la roda de premsa i continuaríem parlant d'aquest tema i de qualsevol altre que vostès tinguin interès en preguntar-nos. Moltes gràcies.